La de la pell de gallina amb la història que ens explicarà el nostre convidat d'avui. Fa uns mesos, l'Isidre Esteve era un pilot de motos amb una trajectòria plena de triomfs, plena d'èxits, habitual de ral·lis com el Dakar i amb un futur esplendorós pel davant. Però el 24 de març, mentre corria el ral·li de la Baja Almanzora, Almeria, una terrible caiguda li va causar una lesió medular que l'ha deixat sense poder tornar a caminar. Des d'aleshores, Isidre Esteve està donant una lliçó d'optimisme i de ganes de continuar endavant, tot i la dura realitat que li toca viure. Avui, la primera entrevista que dona en un plató de televisió després de l'accident, és un plaer que passi pel club tot un campió. Isidre Esteve. Apa, Com estàs, Isidre? Bé, cada cop una mica millor. Sí? Sí. D'ànims, què tal? Bueno, els ànims està claríssim que han canviat molt des que vaig començar a estar bé, perquè començar a sortir al carrer. Hi ha dies que són bons i hi ha dies que no tan bons, però en resum és endavant i força bé. Què t'anima més? Què és el que t'anima més de tot? Bueno, està claríssim que el primer que vull fer és recuperar-me i trobar-me bé, no? Perquè hi va haver un moment quan estava a l'hospital que jo desitjava poder sortir amb la meva cadira de rodes, poder sortir al jardí i poder gaudir del sol i estar en condicions de fer una vida normal, no? I ara és el que vull, és recuperar-me, fer una vida normal i després ja començaran a vindre els projectes. Isidre, de l'accident fa una mica més de 3 mesos, era el 24 de març, si no recordo malament. Tens la sensació, després de tants dies d'hospital, de rehabilitació, que ha passat tota una vida, o tens la sensació que és ahir que va passar aquest accident? No, tinc la sensació que n'he recuperat una altra, saps? Però que fa molt temps, vull dir, d'això? No. El que passa és que és veritat que quan vaig tenir l'accident sembla que faci molt d'això, saps? Sí que van passar molts moments dolents i això, però això és una cosa que ha quedat enrere i que sembla que faci dies, no? El que passa és que clar, ara en aquests moments és com si es fes una mica llarg, ja, no? Un té ganes, com que veig cada dia que em trobo millor, saps? Com si hi ha un moment que tens una mica de pressa per trobar-te bé. Clar, sempre vols una mica més. Ara repassarem a quin punt està la recuperació i fins on pot arribar aquesta rehabilitació. Si voleu, des de casa, 7033, li podeu enviar missatges per l'Isidre, la gent d'Oliana, molta gent. Suposo que t'ha sortit, diguem, ara has vist la gent que tens a prop, que és moltíssima gent, la gent que t'estima, la gent que t'aprecia, que t'han fet arribar, suposo, tot tipus de missatges, no?, fins ara, Isidre? No, hi ha moltíssima gent, no? Per mi, una de les grans sorpreses quan vaig començar a trobar-me bé és veure que no sols hi havia la gent que jo coneixia, la gent de les curses, la família o la gent del poble, sinó que jo he rebut molts missatges, molts mails de molta gent que jo no els he conegut mai, no sé ni qui són, saps? Però que són moltíssims, no? I d'una forma jo veig que són gent que seguien la meva carrera esportiva, que sabien el que estava fent en cada moment i, vulguis o no, això m'ha animat moltíssim. Te'n recordes d'aquell 24 de març, de l'accident? Te'n recordes o se t'ha esborrat? No, me'n recordo perfectament. Sí? Sí. Saps, jo no vaig quedar mai inconscient ni res, no? Va ser una caiguda que penso que és un accident perquè jo em vaig arribar a trencar les vèrtebres sense caure de la moto. Saps, no... Era 30 quilòmetres al final de la cursa. I què va passar? Et vas trobar una roca? No, tenia que canviar de pista. Sí? Hi havia com una mica de fes, que és com molta pols, i jo crec que vaig agafar una pedra amb el roc darrere que no la vaig pas veure. I com que no m'ho esperava i jo crec que estava més aviat relaxat, no era un moment de la cursa que n'és al màxim, de la sostracada que va rebre la meva esquena, em vaig trencar les vèrtebres, llavors sí que vaig tenir que deixar estar la moto. Suposo, Isidre, que deus haver repassat moltes vegades allò, si hagués fet això, si hagués fet allò, si hagués frenat, si hagués accelerat abans, si hagués desviat, no? Això ho deus haver pensat 50.000 vegades, no? No ho faig, No, millor, no? No, perquè m'han preguntat molt sobre aquest accident, no? I per sobre de tot, jo el que els dic és que és un accident, perquè pensa que he hagut moltes d'altres vegades, molt més ràpid, amb una moto que corria molt més, que pesava molt més, al desert, estant completament sol, i no ha passat mai res. Penso que les coses passen quan han de passar. I la prova és això, I el fet de dedicar-te a una professió de risc, com és aquesta, d'alguna manera, fa que quan tens un accident com aquest l'assumeixis millor que algú que, per exemple, té un accident de trànsit i pot acabar igual que tu?
hi ha dues coses. Jo penso que la gent que correm no ho veiem com una professió de risc. Saps? Quan vaig amb la moto, quan faig curses a Espanya o al desert o allà on sigui, en tot moment estic i crec que estem tots completament segurs del que fem. Saps? El que passa és que a vegades hi ha accidents i hi ha caigudes que estan més al límit que d'altres, però tu no penses mai que et pugui passar alguna cosa. No? Sí que de vegades hem vist que les curses, sobretot al desert, hem viscut els accidents molt de prop, no? Però sempre hem trobat una explicació. I des del mateix moment de l'accident, tu t'adones que allò és una lesió greu, greu de veritat? Sí. No sabia quina seria l'alçada de la lesió, però sabia perfectament que em havia fet mal a l'esquena, perquè quan jo vaig caure vaig notar perfectament com rebia molta dolor de l'esquena, molt dolor, i quan estava a terra no notava les cames ni el cos, no? I per tant, quan al seu moment va parar el Marc, jo li vaig dir, avisa a tothom. El Marc Coma va parar, no? I què li vas dir? Jo li vaig dir que avisés a tothom que no era una caiguda com les de sempre, que em havia fet mal. Deia molts missatges amb la línia que, Isidre, ets un exemple, els catalans estem orgullosos de tu, petons des d'Esparreguera, ànims, Clavijo, ets el millor, diu el Toni des d'Oliana. Per què Clavijo? No, bueno, suposo que tothom al seu poble en alguna època ha tingut algun nom, no? Un sobrenom o li han dit d'alguna forma, però no és res especial. No, segur, tothom ha tingut un nom, no? No, i tant, i tant. Segueix sent feliç, diu un missatge. Exactament, perquè a mi quan sempre m'han preguntat però què vols? Jo els dic, si només vull ser feliç, d'acord que jo fa 3 dies anava amb moto i durant 17 anys he tingut la gran sort de disfrutar del que més m'agradava, i conèixer moltíssima gent i descobrir coses noves, i ara he de continuar sent el mateix. Des d'un altre punt de vista, ara estic una miqueta més baixet, però penso que ha de ser el mateix. Tu, amb els metges, de seguida, més clar de cap com és l'Isidre, una persona racional com és ell, els dius, escolta, sigueu sincers, vull sinceritat, no vull que m'enganyeu i que llavors em trobi una altra cosa. Van ser sincers des del principi? Molt, sí, perquè jo com que la caiguda no vaig perdre la consciència, sabia perfectament el que tenia. No sabia l'alçada ni si seria per un mes, per 2 o per tota la vida. No, però quan vaig arribar a la Vall d'Hebron jo els vaig dir als metges, en tot moment, quan sapiguem exactament el que hi ha, jo vull saber-ho. Més missatges des d'Oliana. Oliana t'espera. No hi has pogut tornar encara a Oliana, al teu poble? Sí, ja fa temps que disfruto de permís de cap de setmana. Sí? Sí, he pujat, sobretot a veure la meva família i algun dels amics. Perquè ara encara estàs a l'hospital, no estàs a l'hospital, com va això? Bueno, ara la setmana passada em van donar un passe per nota, que en diuen. Sí, com a la mili, això, no? Com a la mili, per poder anar a dormir a casa. I vaig cada dia a fer la rehabilitació al dematí, segueixo tot el seguiment metge allà, vaig a dormir a casa, a la tarda també aprofito per continuar entrenant fora de l'hospital, i llavors estic pendent d'una última operació ara a finals de juliol, i llavors sí que tindré l'alta definitiva de la Vall d'Hebron. En quin moment els metges et diuen que no podràs tornar a caminar? Bueno, no recordo molt bé, però no crec que passessin més de 4 dies, perquè en principi quan vaig arribar aquí ja tenia un primer diagnòstic d'un hospital d'Almeria, però vaig voler estar amb els metges de confiança per saber l'alçada de la lesió. I quan et diuen això és la patacada més forta, diguem, més que el propi accident? No ho crec. Crec que el més dolent ve al cap de 5 o 6 dies. Saps, en el primer moment, vulguis o no, quan vaig tenir que deixar la moto perquè vaig notar aquell dolor immens a l'esquena, hi ha una caiguda i una caiguda forta, no? I el meu cos estava molt baldat, i jo també, saps, dels calmants, de tot. Llavors, el baixón va venir una mica més endavant, no? I de baixons hi ha tots els dies, i no cal enganyar ningú, saps? Però el que passa és que jo intento mirar-m'ho de la forma que s'ha de mirar. Em deia algú que també ha patit un sotrac important a la seva vida, que la pitjor hora, i que era molt optimista també, com tu, que la pitjor hora eren les 3 de la matinada. Crec que tothom té una hora. Saps, una hora que està sol o que li dones més voltes del compte amb alguna cosa, arriba llavors l'hora, no? I ja et dic, sempre mirant-ho amb la millor cara, perquè jo penso que només hi ha un camí ara, que és endavant, i molta gent em pregunta, però bueno, clar, la moto, quan hi tornaràs? Dic, bueno, la moto no és pas el més important, no? Puc fer moltíssimes coses,
no? I a vegades em pregunten doncs, de córrer amb cotxes. Bueno, si ha d'arribar, tot arribarà, saps? Però penso que a part d'anar amb moto es pot fer de tot. I aquesta rehabilitació i aquesta operació que tens pendent, per què la fas? És a dir, quin és l'objectiu? Bueno, l'objectiu és arribar a un moment que siguis el més autònom possible. El més autònom en una cadira de rodes. En una cadira de rodes, però pensa que la cadira de rodes simplement és una petita limitació, jo crec. Es pot conduir, pots viure sol, pots cuinar, pots anar a treballar, es pot fer moltes feines, saps? El que passa és que moltes vegades quan la gent sent a parlar de no, està paraplègic, però si no passa res, saps? No, la gent que jo o la gent que estan com jo no estan pas malalts, saps? Simplement han deixat de caminar i van sentats en una cadira, però